Un camió d'una empresa de transports ha bolcat avui de matí a la carretera de Calaterí de Sant Josep de Sa Talaia. El camió ha sortit de la via i ha caigut per un desnivell d'uns 8 metres d'altura. Sortosament, el conductor no ha patit cap ferida. Entre demà i dimecres està previst que retirarà el vehicle. Per fer-ho, serà necessari una grua amb ploma i tallar la carretera.